Són imatges del Toro a Menorca. Com podeu comprovar, està ben blanc. A les 10:30 del matí ha nevat amb intensitat. També hi ha hagut plòvies a Ferreries. A Mallorca ha nevat a nivell de la mà. A Artà, la neu ha començat a caure a les 7 del matí. N'ha caigut de tanta que s'han vist obligats a tallar el trànsit la carretera que va a l'Ermita. Han vist també les teulades tenyides de blanc a primera hora del matí al Port a Pollença i fins i tot han vist algunes plòvies a la platja de Mallorca. Bon dia, ara mateix la Serra de Tramuntana està en avís taronja per nevades i s'ha activat també l'avís groc a la resta de Mallorca, on podria tornar a nevar per davall dels 100 metres. En aquest moment hi ha 6 trams de carretera tallats al trànsit. A Lluc ja s'acumula més de mig metre de neu i el santuari segueix incomunicat. Avui de matí l'helicòpter de la Guàrdia Civil ha rescatat els 6 excursionistes que varen haver de passar al vespre a Sa Calabra. Són alemanys. He parlat amb ells quan han arribat a la base aèria de Sant Joan. Ens diuen que han passat fred, però que estan bé. De fet, ara pensaven anar d'excursió a Alaró. I com veus, a Astúries, la neu ha arribat a ferrar a la platja. El temporal perjudica especialment la franja cantàbrica, on hi ha molts problemes de comunicacions. Nuclis de població de 13 municipis de Cantàbria estan incomunicats per mort de la neu. I un equip d'IB3 Notícies ha aconseguit arribar fins a Lluc, fins al santuari. Fa tan sols uns minuts, tot una, i anirem en directe. Primer, repassant altres notícies del dia. La secretària general del PSC-PSOE i expresidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, ha comparegut avui migdia a la Comissió Parlamentària d'Investigació de Son Espases. El grup popular li ha recriminat el sobrecost i la tramitació de la construcció del pont d'accés a l'hospital. Armengol diu que el verdader problema va ser l'elecció del solar. Les filtracions de la bassa de l'abocador d'Esmilà obliguen el Consell de Menorca a cercar un espai per emmagatzemar els residus a l'exterior i a separar en plàstics protectors. És la resposta del Consell després que la Comissió Balear de Medi Ambient hagi emès un informe negatiu per l'acumulació de fems a la nau de l'abocador. Són els nous vehicles de la Guàrdia Civil que es destinaran a la vigilància de fronteres. 10 totterrenys i una embarcació dedicats a controlar el trànsit de mercaderies als ports i aeroports o a l'arribada d'immigrants a les illes. I aquestes que veus són bicis robades i que ha recuperat la policia. Són de més 200. Durant 3 dies estiran al depòsit de Santo Eix, a Sant Dioteria. Els que pensin que la seva bici pot ser aquí, la poden anar a reclamar. Tot d'una, vos explicarem com ho heu de fer. I en els esports, bon dia. Valeri Carpin no està preocupat pel seu futur a la banqueta del Mallorca, ni tampoc per la situació de l'equip, que és a només 3 punts de la zona de descens. Això sí, diumenge a casa seva contra el Leganés només val la victòria. Carpin assegura que està satisfet amb els reforços en el mercat d'hivern i segueix en l'expectativa respecte del fitxatge d'Albert Riera. A més, té dubtes en relació a Sonza, sobretot a la defensa. Tot d'una, el sentim i també us contant la darrera hora del derbi entre el Real Madrid i l'Atlètic. A més, xerrarem de l'Uxella Eivissa Volley, que avui vespre s'enfronta al Vecindario en el quart de final de la Copa del Rei. I veurem l'exhibició de Rudi Fernández a l'Eurolliga a la victòria contundent del Real Madrid contra el Barça. Tot estem de temps.